molt dolorós sentir que el teu fill o filla et digui és que me quiero suicidar. M'agradaria demanar-te quins són els símptomes més clars, no? Quines són les conductes que solen exercir quan es pateix un trastorn d'aquest tipus. I moltes vegades doncs, hi ha tota l'aparició de consum de drogues, etc. Benvinguts i benvingudes a Projecte Control Z. Avui un programa més amb l'Adrià i portem una convidada especial perquè avui fem el segon capítol de Salut Mental i Joves. Avui portem a la Dolors. Moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres, què tal? Molt bé. Ella és psiquiatra infantil, treballa en un centre de salut mental infantojuvenil, és a dir, CESMIG, i ha estat a un hospital de dia d'adolescents. Correcte. M'he equivocat? Tot bé? Tot perfecte. Perfecte. Doncs res, avui parlarem sobre el TLP, el trastorn límit de personalitat. Creiem que és un tema molt interessant per tractar, que el pateixen més joves del que sembla, no? I és un tema que està molt bé per donar-li visibilitat. Per tant, qui millor que la Dolors per explicar-nos com funciona, què és. I res, doncs m'agradaria plantejar-te ja la primera pregunta, que és què entenem exactament per un trastorn límit de personalitat? Molt bé, gràcies. Bueno, intentarem explicar-ho de la forma doncs, més clara, no? Sí. Perquè tothom ens pugui entendre. Sí que primer només apuntar doncs, que la personalitat, no? Que en parlem tant, sense entrar en patologia, és la suma del que és el temperament i el caràcter, no? La típica frase que se sol dir de carrer, no? Que el temperament s'hi neix i el caràcter es va consolidant conforme el pas a les nostres experiències de la vida, no? I de manera la personalitat són aquests patrons que tenim tots, no? En relació a la forma de pensar, de sentir i d'actuar. Aquests pacients que tenen el trastorn límit de la personalitat, doncs direm que aquest format de la personalitat està totalment alterat, i en gran manera el que podem dir és de que el que els passa sobretot és que tenen una desregulació emocional, tenen les emocions molt intenses i tenen aquest ventall de patrons totalment inestables, transformant-se en aquesta inestabilitat emocional que els afecta a la funcionalitat del dia a dia, tant a nivell personal, social, familiar, laboral si ja són més grans, o escolar i acadèmic si són encara doncs, joves, no? Parlarem més d'adolescents més grans, no? Perquè és un trastorn que comença a donar-se, sí que poden haver-hi trets, després en parlarem, si voleu, però sobretot amb adolescents ja més grandots. Vale? De manera que, resumint, és això, una inestabilitat emocional que afecta a la nostra forma doncs, de sentir, de pensar i d'actuar, sobretot. Això seria, en gran manera, el que és el trastorn de límit de la personalitat. I es podria dir per això que es diu límit? O sigui... Sí, de fet, exacte. Es diu límit perquè fa anys enrere també, encara a vegades aquesta nomenclatura s'utilitza, el de borderline. Borderline, doncs, que significa límit, és perquè és una patologia que està considerada entre el que és la neurosi i la psicosi. I com que està en aquesta frontera, en aquest límit, doncs per això se l'ha catalogat com a trastorn límit de la personalitat, perquè de trastorns de la personalitat n'hi ha molts, aquest és un d'ells, però n'hi ha catalogats per diagnòstic més de 10, i el trastorn límit de la personalitat és un d'ells, de manera que es diu límit per aquest motiu, i per això també a vegades el podem trobar o escoltar i parlar de trastorn límit de la personalitat TLP o el trastorn borderline, perquè està en aquesta frontera entre el que és la neurosis i la psicosis. Aquest és el motiu perquè es diu límit. Formula-li alguna pregunta? Bueno, jo de moment estic escoltant, però bàsicament és que avui estic una mica... Espès. Sí, estic una mica cap allà, llavors per això igual no parlo gaire avui. Però jo tinc una duda, o sigui un dubte, i és, tu creus que és gaire freqüent aquest trastorn entre la població jove? Sí que ho és. Ho és i bastant. De fet, els trastorns límits estan considerats que en les nostres consultes d'infantojuvenil a vegades arriba quasi entre un 8, 9, 10% de les consultes poden considerar-se amb aquests trets
perquè és un diagnòstic que de per se no es pot diagnosticar fins a partir dels 18 anys com a tal, però també actualment ja a partir dels 16-17 cap amunt ja surten amb aquesta orientació diagnòstica. Abans el que podem parlar és més de trets, de trets de personalitat que van per aquí, per tota una sèrie de sintomatologia clínica que presenten. I concretament, contestant a tu, Adrià, doncs sí que és freqüent, més freqüent del que ens agradaria. El que passa que algunes vegades està o infradiagnosticat o a vegades també perquè fins que no s'arriba a fer aquest diagnòstic de certesa, aquests pacients passen per molts diagnòstics, perquè potser el motiu de consulta inicial no és tot el paràmetre del que es considera la clínica del TLP, sinó que consulten, doncs, per exemple, tal qual, per absentisme escolar, perquè no volen anar a l'escola. A partir d'aquí tornem a esverinar, a fer una bona anamnesis, una bona recull de dades, etc. I clar, què passa? Doncs que abans no arriben potser a un diagnòstic filiat de TLP, doncs passen per trastorns depressius, per trastorns d'ansietat, etc. Que són sintomatologies que també apareixen en el TLP. El TLP és com un calaix de sastre. Després m'agradaria explicar una mica com se sent el TLP, perquè penso que gràficament es pot entendre molt bé. Vale. I per què creus que costa tant de parlar-ne? És a dir, quins estigmes creus que es generen i per què, i a partir d'aquests estigmes, per què creus que costa tant de parlar-ne? De fet, costa de parlar cada vegada menys, afortunadament, però jo no diria solament del TLP, costa de parlar de salut mental, i per això és tan important, no?, que poder parlar obertament, amb naturalitat, amb sinceritat, i a través, doncs, també com aquesta feina tan guapa que feu vosaltres, no?, per exemple, que cal felicitar-vos. I penso que l'estigma està pròpiament en salut mental, ja no solament amb aquest diagnòstic com en l'altre. Sí que és veritat que dintre de la salut mental hi ha diagnòstics que encara estan més estigmatitzats que altres, tota la part de la psicosis, etc. Posaré un exemple molt concret, perquè penso que és molt clarificador. Quan, per exemple, un adolescent, anem a suposar, té que avisar en el seu centre acadèmic de que avui sortirà abans, amb autorització de la seva família, perquè té que anar a una consulta de salut mental, doncs encara a vegades se li fa rarot, no? I costa dir-ho, y sin embargo, tengo que ir al oculista o tengo que ir a l'oftalmòlogo, tothom ho veu com una cosa normalitzada, no? Llavors ja va sent hora. Jo, en els pacients sempre és algú que quan se'ls dona l'alta se'ls transmeteix molt això. I se'ls transmeteix que almenys que ells són les noves generacions, doncs que puguin per fi treure aquest mite, que n'hi ha molts, aquests estigmes que encara en queden cada vegada menys, però que puguin normalitzar que de la mateixa manera que si tinc una otitis doncs vaig a l'otorrino, si no hi veig bé vaig a l'oftalmo, doncs que si les meves emocions també estan adolorides vaig a una consulta de salut mental, no? I que puguem normalitzar això ja toca, perquè a més la salut mental està pensada, la gent encara molt pensa en la bogeria, no? I en com s'afrontava, no? I s'intervenia i s'actuava envers aquests tractaments, i la cosa afortunadament s'ha canviat molt. I poder-ne parlar tranquil·lament i obertament penso que és un gra de sorra important que podem fer entre tots, no? I sobretot vosaltres, els joves. A mi personalment em va quedar molt una frase que va dir el Jordi en l'entrevista que li vam fer, i és que tots aquests estigmes es fan perquè el que no es veu espanta. Tu creus que realment és per això? Totalment, estic totalment d'acord amb el que ha dit en Jordi, no? O el que va dir en Jordi, no? I a més que sobretot amb joves i amb infants ho veiem molt, parlen a través de la conducta sempre, i això és molt important saber també de cara a les famílies, perquè si no ens quedem només amb l'etiqueta de que aquest nen és disruptiu a l'aula, que aquest nen resulta que l'arma, que aquest nen no està quiet, que aquest nen està inquiet, que aquest nen... després poden aparèixer el tema concretament amb el TLP, de les conductes autolesives, etc. I moltes vegades el que necessiten és això, no? Dóna'm un lloc, no? Perquè podríem resumir-ho dient no vull parlar-ne, però necessito que m'escoltis.
I això és important, no? Perquè et parlen a través de moltes coses, no d'una conversa com la podem mantenir, no? En una situació normal, encara que la paraula normal no m'agrada gaire utilitzar-la tampoc, però podem dir amb el que socialment està ben vist, o digue-li com vulguis, no? Llavors necessiten parlar d'una altra manera i expressen aquest malestar, aquesta inquietud, aquest dolor, aquest patiment, l'expressen a través de la conducta, i la conducta pot ser des d'una hiperactivitat a conductes autolesives, a altres conductes que en podem parlar una miqueta, no? O sigui que completament d'acord amb el que comentaves. Sobre això, m'agradaria demanar-te quins són els símptomes més clars, no? Quines són les conductes que solen exercir quan es pateix un trastorn d'aquest tipus. Mira, sobretot hi ha com 8-9 paràmetres de que per arribar al diagnòstic, i ara ja parlem d'una cosa, diguéssim, com més professionalitzada, el DSM-5 és on ens basem amb els còdics dels diferents diagnòstics en salut mental. Quan els 6 apareixin, ja es pot parlar d'un TLP. Vale? I una altra característica, a part de la presentació d'aquesta sintomatologia, és que perdurin el temps, que no siguin episodis aguts d'una crisi determinada, que sí que en el TLP hi ha crisis, però ja perquè estan diagnosticats i poden presentar crisis, que en parlem després què és el que s'ha de fer, però que han d'aparèixer al llarg del temps, o sigui, amb una durada doncs, de mesos, no que dius que mira, li ha passat això i ha tingut aquesta sensació, aquests sentiments que podem tenir tots en un moment donat. Sobretot són persones en què tenen por, jo gosaria dir terror, a l'abandonament. Això és un paràmetre que està present en tots, no? I que tenen una intolerància molt, molt, molt agreujada a la soledat. Això com a patró. Després que tenen aquesta inestabilitat de la seva pròpia autoimatge, o sigui, no s'agraden, se senten alterats, etc. Després un patró sine qua non que és la impulsivitat. O sigui, la manca de capacitat de poder reflexionar sobre les coses, no? Actuen d'una forma immediata, no hi ha temps d'espera, no hi ha capacitat per reflexionar, amb la qual aquesta impulsivitat els fa actuar de manera majoritàriament les vegades de forma precipitada i de forma inadequada, tant cap amb ells mateixos com també cap a fora, cap als que tenen al voltant. Apareixen aquestes conductes autolesives i autodestructives que a vegades acaben o també estan presents les conductes suïcides, les ideacions, tanàtiques vol dir això, no? Ideació de mort. I després hi ha aquesta descripció que sempre apareix d'aquest sentiment de buidor. Se senten buits internament. I aquesta buidor, com tota cosa buida, es vol omplir. I llavors acostumen a voler-la omplir amb conductes com, per exemple, afartaments, i poden aparèixer comòrbidament, que vol dir a la vegada, aquests trastorns de la conducta alimentària també apareixen, a vegades el consum de tòxics, no? I moltes vegades hi ha tota l'aparició de consum de drogues, etc., de compres compulsives, etc. O sigui, tota aquesta buidor interna, que a més te la descriuen amb aquestes paraules: em sento buit per dintre. O sigui que és una altra característica molt freqüent i present. I després les conductes d'aquesta ràbia, la ira explosiva. O sigui, conductes d'explosivitat amb molta auto- i heteroagressivitat verbal i física, on ho pateixen ells en la seva pròpia pell, perquè amb tot això vull recalcar que hi ha molt patiment, i a la vegada amb els que tenen al voltant, tant amb iguals com amb figures adultes de referència, podem ser els pares o on estigui aquest jove, no? I després tenen, que aquí enllaça amb allò que he dit abans del límit, no? Amb la cosa més neuròtica o psicòtica, perquè tenen pensaments a vegades sempre de sospita, no? Apareixen aquests pensaments
més paranoides, aquesta desconfiança cap a l'altre, i es dissocien, i això apareix sobretot en moments de crisis, que són transitoris, per tant no parlem de psicosis, però sí que està en aquest límit que en el moment de crisi pot aparèixer aquesta conducta tan dissociativa, que per poder ser més entenidor seria que sempre estan en sospita de l'altre, no? Això m'ho ha fet perquè em vol fer mal, això resulta que m'ho ha dit perquè no m'entén, entre altres coses, perquè a més, vull dir, no se senten mai entesos per ningú. I aquest és un dels hàndicaps de l'inici de la vinculació terapèutica quan comencen el tractament. Clar, què representa tot això? I amb això acabo, no? Que tot això va a la vegada doncs, amb un component d'ansietat tremendo, per això a vegades el motiu de consulta inicial és tinc crisi d'ansietat, o per exemple amb un trastorn de la conducta alimentària, no? Perquè el motiu de consulta pot ser que fan afartaments o conductes purgatives provocant-se els vòmits, etc. O aquests trastorns afectius, no? Perquè tot això també doncs, dona aquest sentiment de tristesa, de sentir-se deprimit, no? I això seria l'envoltall d'aquesta comorbilitat que va amb el TLP. Per això sempre diem als terapeutes que el TLP és com un calaix de sastre, no? Perquè és complexa, perquè dius va més per la depressió, va més per aquí, però sobretot aquests paràmetres inicials que us he comentat, de l'autoimatge, de la impulsivitat, de les conductes autolesives i sobretot aquesta dificultat de mantenir relacions amb els iguals, no? És igual relacions de parella, relacions amb les amistats, l'estada a l'escola, relació dintre de la dinàmica familiar amb els pares, és molt, molt explosiu, i molt, molt complexa. No sé si s'ha entès, més o menys. Sí, tant, perfectament. I com que és tan complexa i té tants tipus de símptomes, es sol confondre amb altres trastorns? O sigui, és possible que es confongui fàcilment? Sí. Amb qualsevol diagnòstic de salut mental sempre s'ha de tenir en primer una orientació diagnòstica, perquè hem de fer diagnòstics diferencials a vegades, i amb infantojuvenil, amb els joves, a vegades s'afegeixen i es mesclen molta sintomatologia. De fet, l'adolescència en si, no? Ja és una crisi. Ja parlem de que l'adolescent és una crisi, la crisi de l'adolescent, no? Què és el que ens diferenciaria, no? per dir hi ha patologia o no hi ha patologia? Seria la funcionalitat de la persona. Si aquesta persona manté una funcionalitat adequada, què vol dir la funcionalitat? Vol dir doncs, que si treballo puc mantenir la meva feina. Aniré més content, menys content, però la mantinc. Si estic en edat d'estar estudiant, doncs no hi ha absentisme escolar, vaig tirant, vaig fent... O sigui, la funcionalitat social, familiar, individual, escolar, laboral, si això es pot mantenir, parlarem de que tots tenim en un moment donat doncs, episodis d'ansietat, episodis de malestar, però de la manera que ho gestionem se suposa que ens en sortirem, no? Estarem una miqueta caput alguns dies, alguns moments, però ens en sortim. El diagnòstic diferencial, que és una mica el que tu, Adrià, preguntaves, doncs seria que a vegades, sobretot amb nens més petits, perquè clar, alguna sintomatologia, els trets a vegades ja apareixen de petits, de dir, aquest nen va molt a la seva, és molt impulsiu, fa unes rebequeries tremendes. Bueno, tot això s'ha d'anar perfilant. No pots dir, evidentment, no pots parlar mai d'un TLP amb un nen, això que quedi clar. Però sí que és veritat que potser, doncs, aquelles crisis d'ansietat, aquelles rebequeries, aquella tendència a ser impulsiu, no? Que els pares et diuen que tiene unos prontos, no? Etcètera, no? I sí que a vegades doncs, ens arriben trastorns depressius diagnosticats i que segons l'evolució acaba amb un possible, o no, TLP, que és una mica el que crec que tu em preguntaves. Sí. Ostres, doncs jo tinc un dubte, i és que has dit que sobretot quan comencen a ser nens també poden aparèixer símptomes de possibles TLPs i d'altres temes. Llavors, tu sobre quina edat creus que és la millor per acabar de diagnosticar si realment és un TLP o és una altra cosa com una ansietat, una depressió o altres trastorns? Sí. A veure, per diagnosticar un TLP es considera que a partir dels 18 anys, podríem dir, vale?
però sí que és veritat que tenim joves, adolescents de 14, 15, 16, 17 anys, sobretot la franja aquesta dels 15 a 17, en què parlem ja que tenen uns trets, no? Hi ha unes classificacions que ara no vull tampoc anomenar, però hi ha unes classificacions que es diuen els clústers, no? Que n'hi ha 3, l'A, B i el C, i dintre el TLP estaria dintre del B. I moltes vegades, per no etiquetar ja d'entrada, no? El que sí que fem és de que posem com un diagnòstic principal i posem té trets de possible clúster B. Això què voldria dir? Voldria dir doncs, que els trets, segons com evolucioni i com s'abordi, podria abocar amb aquest trastorn límit de la personalitat. Per això és tan important que quan fem aquesta orientació diagnòstica, a l'abordatge terapèutic sigui el més inicial possible, no? Que sigui fer algo de prevenció, perquè és com qualsevol tipus de tractament, no? Quan abans l'agafi, quan abans el tracti, doncs abans hi ha més possibilitats d'una bona evolució, no? I jo tinc una curiositat, i és que en un moment de crisi d'un TLP, quines emocions es viuen i com es viu? O sigui, segons la teva experiència amb pacients o... Sí. Hi ha destacar molta explosivitat, o sigui, són molt intensos, molt patiment, però que no el poden gestionar ni explicar-t'ho exactament perquè en aquell moment de crisi tu no els entens, et diuen no m'entiendes. I a mi m'agrada sempre posar, de fet, hi ha una terapeuta que això ho explicava molt bé, la Linehan, que era de que és com la pell psíquica, no? És com tenen la pell fina, la pell cremada. Si entenem que hi ha una persona que té un 90% de la seva pell cremada i anem caminant tots dos, qualsevol cosa que et toqui aquesta pell a tu, que la portes cremada i jo no, a tu et farà un mal tremendo, saltaràs que no vegis, i a mi me'n caurà la mateixa cosa a sobre i no em passarà absolutament res. Penso que és un exemple gràfic, el de la pell fina que diem, la pell cremada, perquè s'entén que el mateix factor extern que te pugui afectar a tu, a mi, si sóc TLP, m'afecta 90% molt més, no? Perquè tinc aquesta pell cremada. I com, o sigui, i a l'hora d'acompanyar, no, doncs quin paper té la família? És a dir, perquè molts cops potser la família no li dona tanta importància com hauria. Quin paper té la família? Bàsic, molt important. Amb infantojuvenil sempre hi ha la família darrere o les figures referencials adultes, no? I en aquests casos del TLP la família és bàsic perquè no entenen què li passa al seu fill o la seva filla, no ho poden entendre, i de fet ells també els hi verbalitzen constantment en forma d'aquestes explosivitats que no m'enteneu, tenint en compte que ells mateixos no s'entenen, perquè tampoc entenen què els està passant, no? I per això un dels principals inicis del tractament és la identificació de què m'està passant. La família és tan important que participen en els tractaments. No solament es fan tractaments en el pacient, sinó que també es fa un abordatge de tractament i d'acompanyament amb les famílies, perquè són peça fonamental, perquè nosaltres podem donar tota una sèrie d'eines terapèutiques, però com els diem sempre, no? Després heu de fer els deures a casa. Clar. I a casa qui sosté totes aquestes situacions és la família. Per tant, és una peça fonamental del puzzle per poder fer aquest abordatge psicoterapèutic. De fet, les teràpies més específiques pel TLP, la majoria, i en una d'elles principalment, hi ha un grup de pares, amb la qual vol dir que és important que també la família participi, també per aprendre a tenir aquesta habilitat social de com gestionar en un moment de crisi que tens el teu fill o la teva filla en plena crisi a casa, no? I què és el que has de fer, no? Clar, i com poden justament ells gestionar-ho, no? O sigui, com poden fer viure-ho el més, òbviament tranquil no, perquè tranquil no és, però com ho poden viure de la millor manera possible, com poden gestionar-ho? La família, parla? Sí. Clar, ells tenen moltes eines que se'ls ha donat des de la teràpia, perquè la família també sovint se sent culpable. De fet, quan hi ha un diagnòstic de salut mental, la família se sent culpable. Què és el que he fet? Què és el que no he fet? Què és el que he fet bé? El que he fet malament? Etcètera, no?
Aleshores, se'ls donen una sèrie de pautes, una sèrie de pautes per portar a terme a casa. Si realment hi tenen, com li diem nosaltres, el sos botiquín, no? El sos botiquín, que no és la farmaciola que entenem com habitualment, sinó que és com, pues, què puc fer-lo en aquell moment, no qüestionar-lo, no culpabilitzar-lo, no dient no n'hi ha per tant, ets un exagerat, o sigui, hi ha tota una sèrie de paràmetres que se'ls ha de dir. No obstant, en moments de crisi greu, la majoria acaba a urgències. O sigui, això és important també saber-ho, i el CRS, que en parlarem després. Vale. Vale. Jo tinc un dubte, i és, quins són els pilars d'un tractament d'una persona amb TLP? Vale. De fet, hi ha teràpies, psicoteràpies específiques pel TLP, i són psicoteràpies molt elaborades, molt estructurades, amb un protocol molt clar. De fet, els terapeutes que porten a terme aquestes psicoteràpies tenen que fer una formació a banda durant un temps llarg per tenir la documentació i la preparació necessària per portar-ho a terme, no? Es treballa tant a nivell individual com grupal. Una de les teràpies bastant freqüents, que és la DBT, no? La teràpia dialèctica, no? Sí. Conductual dialèctica. Sí que és veritat que la va crear la Linehan, que és una terapeuta dels Estats Units, doncs, que ho va explicar molt bé i que a més ha treballat molt, molt amb aquest tipus de pacients. I està molt estructurada, és una de les teràpies que s'utilitza. Dura mesos, perquè aquests tractaments són llargs. O sigui que això no és un tractament curt. Quan dic llargs vol dir mesos, i a vegades més temps, d'acord? Per exemple, específicament en la DBT el que es fa és teràpia individual, teràpia grupal, i paral·lelament són teràpies setmanals, i paral·lelament hi ha grup de pares, dels pares d'aquests pacients. Vale? Hi ha altres teràpies específiques pel TLP. Hi ha la de l'Otto Kemper, que és la teràpia focalitzada en la transferència, després hi ha la teràpia d'esquemes, hi ha la teràpia de la mentalització. Són diferents teràpies que s'utilitzen, i a vegades depèn de la formació del psicoterapeuta o de la corrent que segueixi o el que sigui. Jo puc parlar potser més de la DBT, i sí que és veritat que hi ha bons resultats. A veure, en salut mental no parlem mai de cura. Això no és un mal de cap i se m'ha curat. Parlem de millora i d'estabilitat. Llavors, sempre diem, estar bé en salut mental és estar millor. I què vol dir això? És important, no? Penso, és estar millor, perquè si aquell jove o aquell infant tenia totalment fragmentada la seva funcionalitat i ha pogut fer un retorn a la seva vida social, a la seva vida laboral, si és més gran, a la seva vida escolar, a relacionar-se d'una altra forma amb els adults. El que és impulsiu tota la vida, Ara, pots aprendre a controlar aquesta impulsivitat. Això és com la diabetes, no? Com posar exemple, si jo soc diabètic, tinc diabetes tipus 1, lo seré tota la vida. Lo que passa que, si em controlo a nivell d'alimentació, a nivell de tractament, etc., puc portar una vida normalitzada, i si no, faré crisis, no? Això és el mateix. Puc aprendre aquestes eines en habilitats que es treballa molt en les psicoteràpies i que es porten a terme, perquè quan m'agafen aquestes crisis, llavors és l'hora de fer els deures, que a vegades al principi costa molt, i acabaré a urgències, i acabaré amb l'ambulància a domicili, no? O bé, me'n puc sortir, no? I això també els hi millora aquesta autoimatge, no? Que va de la mà amb aquesta pròpia autoestima i aquestes conductes tan explosives. Jo recalco amb aquesta explosivitat perquè, de veritat, inclús en visites psicoterapèutiques amb un TLP, jo tenia un professor que sempre ens ho deia, i fins que no ho experimentes no ho vius, i és que quan acabes una psicoteràpia amb un TLP quedes sacsejat, O sigui, dius, uau, és com si t'hagués caigut, perquè intens, clar, hi ha una transferència molt brutal, perquè com tingui el dia, anem a dir, inestable, doncs no l'entens, la culpa la tens tu de tot, perquè més tu que has de saber, perquè me voy a suïcidar, perquè me voy a morir, perquè mis padres esto, els meus pares això, l'altre, o sigui, és complexa, ¿vale? I ja dic, aquestes teràpies, sobretot remarcar
per no entrar en profunditat per fer molta teoria sobre les teràpies perquè és complexa, Sí. Són molt... Els terapeutes s'han de preparar prèviament a nivell de formació específica, estan molt estructurades en quant al que són horaris, durada, metodologia i intervencions, i amb un protocol molt, molt, molt acurat. Però bueno, es porten a terme i la veritat és que funcionen força bé. Hi ha una revisió del TLP, no, com a tal, no en parlarem. O sigui, penso que sempre et queden aquells trets, però sí que és veritat que afortunadament hi ha un tant per cent de pacients en què després poden reconduir totalment la seva vida, i sí que és veritat que nosaltres amb infantojuvenil i amb els adolescents i amb els joves, doncs si veiem que tenen o requereixen mantenir una continuïtat, doncs llavors ja fem nosaltres mateixos el traspàs a adults, al centre de salut mental d'adults. Entenc que també hi ha una part de medicació en aquests tractaments. Llavors, quin és el paper principal d'aquesta medicació? En què ajuda específicament? Sí, el tractament farmacològic, un tractament farmacològic específic pel TLP no n'hi ha. Això no n'hi ha. Així com, per exemple, per altres són psicòtics, no? Pues, tots els neurolèptics, TDAH, metilfenidat, o derivats o altres alternatives. Específic per dir, pel TLP, aquesta medicació, no. El que passa que sí que és veritat que a vegades requereix l'ajuda farmacològica pel símptoma, perquè si hi ha doncs, un component d'ansietat molt elevat, podria durar un ansiolític, i a vegades aquests estabilitzadors de l'ànim, no? Sí que és veritat que també es pauten i s'indiquen per ajudar, diguéssim, tot el que és la sintomatologia. No el que és el trastorn en si, sinó a la sintomatologia que presenta. Per entendre'ns, jo tinc la grip i tinc febre, o tinc un refredat i tinc una febreta. Clar, doncs si és viral, pel virus no hi ha tractament, però sí que tractaré la febre, no? Sí. I prendré un antipirètic, no? Doncs és una miqueta... Bueno, encara que sigui l'exemple una miqueta distant, no? per entendre que el tractament farmacològic doncs, va enfocat a el que és la sintomatologia. Si hi ha un predomini d'una depressió, doncs podré donar un antidepressiu, ¿vale? Si hi ha un component o un estabilitzador de l'ànim, per exemple, o si hi ha una impulsivitat molt elevada que interfereix a la seva vida, doncs podré donar un antiimpulsiu, per exemple. O sigui que seria com per minimitzar una mica tota la sintomatologia que de per si porta el que és la persona que pateix un TLP. I un jove, per exemple, on pot acudir per demanar ajuda, o les famílies, on es pot acudir? Perquè molta gent potser no sap on ha d'anar i va perduda i llavors doncs, potser va empitjorant el cas. Llavors, quin és el lloc ideal, no? És molt important voler demanar ajuda, però per voler demanar ajuda has de primer reconèixer que a mi m'està passant alguna cosa i que això que m'està passant em fa patir i que això que em fa patir m'agradaria sentir-ho d'una altra manera i que aquest patiment em baixés. Perquè si no hi ha una voluntarietat de demanar ajuda, perquè, clar, si a mi no me passa nada, a mi no em passa res, és complicat demanar ajuda, no? Perquè si no em passa res, perquè tinc que demanar ajuda. Clar. Però concretant, anem a suposar el perfil d'un pacient, d'una persona que veu que li estan passant coses, etc. No? Bueno, normalment els pacients ens arriben per diferents mitjans, però tenim el pediatre o el metge de família a partir dels 14 anys en els ambulatoris de referència en què es fan les consultes acompanyats o sols, acompanyats si són menors de 15 anys i si a partir dels 16 poden anar sols a l'ambulatori, demanar ajuda, això és important. I el metge de família en aquest cas, perquè estem parlant de joves amb la qual l'edat pediàtrica ja no estarien, fan una valoració i deriven a salut mental. En els mateixos ambulatoris estem nosaltres, els terapeutes, els diferents TSMICs, estem en el mateix ambulatori i fem unes sessions. Realment, si veiem tota aquesta sintomatologia, què es farà? Amb tota aquesta riquesa de símptomes que hem estat compartint i parlant, el derivarem directament al CESMIC.
Això per una banda. Després també tenir en compte que en les escoles, en els centres acadèmics, en els instituts, hi ha des de fa molt de temps el programa de salut i escola. I això també és important que se sàpiga, perquè això què vol dir? Vol dir que hi ha uns professionals de la salut mental i també hi ha un grup d'infermeria en què estan en aquest programa i els alumnes, els usuaris dels centres acadèmics poden, i se'ls informa d'aquest programa, poden acudir a demanar ajuda en aquests professionals. O sigui que és un altre vessant que en el mateix centre escolar, en l'institut en aquest cas, no? Hi ha aquest programa. I això també és, bueno, penso que és important de saber-ho. Vale? I després també és veritat que a vegades el lligam que pot fer un alumne, no? O un jove amb el seu tutor o tutora, a vegades, bueno, és com quan els que treballem, no? Que passen moltes hores en el centre aprenent i a l'escola, no? Amb la qual cosa, com nosaltres a les feines, no? I el coneixen, o l'haurien de conèixer, doncs molt bé. Però a vegades sí que és veritat que ens hem trobat que tenen aquest lligam amb aquest tutor o tutora, i a través d'aquest tutor doncs, pot orientar una miqueta, perquè en els centres d'institut i escola hi ha els equips psicopedagògics, que són els EAPs de referència de cada escola, amb la qual també rebem nosaltres directament derivacions a través d'aquest EAP, i a vegades a través d'un tutor perquè ha observat una conducta, perquè ha escoltat alguna cosa. En definitiva, perquè faci bé la seva feina de tutor, a part d'ensenyar mates, socials i el que sigui, que també penso que a les escoles és important tot aquest ventall, no?, d'observació amb els alumnes, doncs fan aquesta interconsulta amb l'EAP i també des de l'EAP poden ser derivats. Però ja dic, per recordar, o sigui, sí, i després el 061. Vull dir, a Salut Respon, si en un moment donat hi ha un moment de flaquesa emocional, de sobretot ideació autolítica, etc. Vull dir, pots trucar al 061, això nosaltres als pacients també els expliquem tot això. I a més de l'àmbit educatiu, existeixen altres recursos per a les famílies que se'ls faci més fàcil el procés? Sí, perquè a més hi ha moltes associacions, hi ha el grup TLP de Barcelona, amb la qual allà, a part de fer tractaments, hi ha molt recolzament a les famílies, perquè és un paper, com hem dit fa un momentet, molt, molt important i molt fonamental. I fan grups de pares, nosaltres també fem grup de pares en els TESMICs per altres tipus de patologies, en concret el TLP quan portem a terme la DBT, amb la qual hi ha associacions i moltes famílies han creat associacions, perquè és important poder compartir. De la mateixa manera que en el tractament psicoterapèutic grupal dels pacients TLP comparteixen entre ells, no?, com em sento, perquè clar, en aquest minicosmos d'ells se senten entesos, perquè tu et passa el mateix que a mi, doncs a mi també, no? S'ha d'anar amb compte perquè hi ha certa tendència a ser molt demostratius, i tan intensos que a vegades utilitzen sobretot les conductes autolítiques per... Bueno, s'ha d'anar en compte això també amb els tractaments grupals, perquè clar, es reforcen uns als altres i a vegades entren en aquesta competitivitat patològica, no? A veure quién se corta más, quién se corta menos i aquestes coses, no? Però els pares, a part del grup de pares que fem en els mateixos centres de salut mental, hi ha associacions, hi ha el grup TLP de Barcelona, amb el qual es poden sentir recolzats, això a través d'enllaços, de links i de buscar-ho. N'hi ha un al carrer Rocafort, vull dir que es poden sentir recolzats amb això. Sant Joan de Déu també fa molt de reforç en aquest aspecte, hi ha els equips de crisis. Jo tinc un dubte, canviant una mica, i és que sé que existeix el CRS, que és el Codi Risc Suïcidi. Sí. Què és exactament aquest codi? Sí, el CRS, el Codi Risc Suïcidi, és un protocol, és un codi que s'activa amb una persona que arriba amb una ideació suïcida que tingui un risc elevat de pas a l'acte, o sigui, de consumir el suïcidi, o bé que hagi fet una conducta autolítica consumada, que seria, per exemple, doncs hi ha unes autolesions molt marcades, ja no ideacions, sinó actes consumats, una autoingesta medicamentosa voluntària, no?, perquè és molt freqüent veure, no?, de prendre pastilles, les que trobin en aquell moment. Perquè la conducta autolítica en el TLP està com molt present sempre, perquè per què s'autolesiona un TLP, no? S'autolesiona un TLP precisament perquè és tan
enorme el dolor psíquic i emocional que senten, que el dolor físic, momentàniament, falsament, però és un dels motius, no el, però un dels motius, els aminora el dolor físic a lo que és el dolor emocional. Quan acudeixen a urgències i el psiquiatre que els atén, el terapeuta que els atén, el psiquiatre que els atén, valora que hi ha una ideació suïcida amb risc o un acte ja consumat d'autolític, s'activa automàticament el CRS. Què vol dir això? Vol dir que aquell pacient mantindrà una continuïtat, encara que si és nou, doncs comença, i si ja estava en tractament, mantindrà, estigui en quin punt estigui, un seguiment i una continuïtat durant 12 mesos per part del CatSalut, vale? I rebrà trucades a veure si s'està vinculant al CESMIC, si està venint, etc. I a més, tant si estava atès ja en el CESMIC com si no, en menys de 72 hores, quan s'activa un CRS el tens que atendre sí o sí. O sigui que no és allò, si no estava sent atès no passarà per llista d'espera, i si ja estava sent atès i tenia visita, m'ho invento, vale? Doncs la setmana que ve el dimecres, doncs i avui que és diumenge s'activa un CRS, doncs abans del dimecres el tinc que haver atès, perquè hi ha un paràmetre amb menors de 18 anys de 72 hores i amb majors de 18 anys en menys d'una setmana. Això és el CRS. T'has trobat amb gaires casos d'haver d'activar el CRS? El CRS sempre s'activa, en els CESMICs no activem CRS, vale. S'activa en centre hospitalari, sí. I a l'ambulatori pot aparèixer, però llavors truquen sempre a psiquiatria perquè l'activi, però normalment sempre venen activats per qui li pertoca, que és centre hospitalari. En el nostre cas seria amb infantojuvenil al centre de referència hospitalari de Sant Joan de Déu, i amb adults doncs, pot ser, és igual, et pot venir un CRS de Vall d'Hebron, en la nostra zona seria Belvitge, vale? Però vull dir que et venen activat per centres hospitalaris i normalment en visites d'urgència, i en venen bastants, perquè és un programa, un còdic que va engegar la Generalitat de Catalunya en el 2015 i es va consolidar en el 2016 i es porta a terme, perquè després d'aquest còdic CRS que tu tens que atendre a aquest pacient, comença tot un altre protocol a lo que és a l'ambulatòria, no? Que seria, hi ha un pla terapèutic de control, ho tenen que signar, hi ha un contracte signat pel pacient, a qui pot trucar en cas d'ajuda, si és coneixedor de lo que és el 061, és el que es diu el full del pla de seguretat. A part del programa terapèutic individual que tingués ja establert, i aquest seguiment de 12 mesos. I quin missatge donaries a les famílies, inclús als propis pacients que estan enmig d'un procés i que estan passant una època difícil degut a un trastorn d'aquest tipus? Sobretot poder compartir, poder parlar i saber escoltar, que com dic jo sempre no és lo mismo oír que escuchar. Són dues coses molt diferents, no? És important que els pares escoltem el que ens diuen els nanos, els nostres fills, vale? Perquè, ho hem dit abans, al principi, la conducta no parla però fa molt soroll. De manera que si hi ha un noi o més petit o un jove, no? De que veus que hi ha un canvi d'hàbits, un canvi de grup de referència, un canvi de costums, que hi ha aquesta apatia que no vol sortir, que hi hagin aquests episodis d'explosivitat. Bueno, hem de mesurar què és el que hem parlat abans, el que és de la normalitat a lo que és lo disfuncional, no? I després de que acudir en aquests grups de pares per poder compartir, no? Amb altres pares o amb altres figures referencials tot el que els hi passa, els ajuda molt, moltíssim. El grup de pares és algo que a l'Hospital de Dia també se'n fan, ara en els CESMICs també se'n fan molt de grup de pares, i penso que poder compartir entre ells els valida i a la vegada els ajuda molt, no? I després perdre la vergonya de dir el meu fill necessita ajuda.
Vull dir, això és molt important, vull dir, ho parlàvem una miqueta, no?, de treure aquest estigma de la salut mental i de dir, mira, el meu fill, a més de mal de queixal, li passa això, per tant, vaig a demanar ajuda. Demanar ajuda és de valents. T'has trobat amb casos de famílies que no volen acceptar o que els hi fa vergonya dir que el seu fill o filla està patint això? Que se n'amaguen moltes vegades. El que passa que la clínica del TLP, en concret, que és el que parlem avui, és tan sorollosa que aquest jugar a l'escondite s'acaba aviat. Clar. Perquè no es pot sostenir tot això, perquè és molt dolorós, o sigui, aquesta autoagressivitat, aquesta heteroagressivitat cap als altres, no? Verbal, física, el no m'entens, el me quiero morir, això és molt dolorós per uns pares. Molt dolorós sentir que el teu fill o filla et digui és que me quiero suicidar. És molt dolorós. Vale, llavors s'ha de poder fer un acompanyament acurat i un acompanyament perquè tot això ho puguin tolerar, entendre, gestionar i fer els deures una miqueta, no? No és fàcil, però no impossible. Ostres, doncs un tema molt complex. Sí. Creus que hem repartit bé? Sí, falta alguna cosa que hauríem d'explicar? El grup de pares l'hem comentat, el grup de famílies, les associacions, penso que en principi l'hem anat tocant l'activació del CRS. M'agradaria una mica el que he comentat, no? Que entendre, i sisplau, que la salut mental és cosa de tots. I no tenir aquesta reserva, no? I ni aquesta por de demanar ajuda. I que és que realment és així, és que ho dic perquè ho crec, i demanar ajuda és de valents, i de manera de que traguem yo puedo con todo, no, o sigui, demanem ajuda. Allò que m'alegra, si ho comparteixo, sempre m'alegra doblement. Allò que em fa patir, si ho comparteixo, no desapareix, però sí que a vegades es pot dividir per dos. De manera que perdre aquesta por penso que és important, i recordar, sisplau, que la salut mental és cosa de tots. Doncs, Dolors, moltíssimes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Ha sigut un plaer, hem après un munt. Bueno, sí, i tant, hem intentat compartir almenys aquestes experiències. Sí, i s'ha entès tot perfectament, així que moltes gràcies. A vosaltres. Doncs res, fins aquí el programa d'avui i fins al proper programa. Esperem que us hagi agradat. I això ha sigut Projecte Control Z.